Espero que hagueu passat unes molt bones festes, que tingueu molt bon any, ja que no m'ho havien vist d'allò avançat. I jo no faré cap presentació de la Quina, perquè no fa falta fer cap presentació i des de la casa. I per tant, tots sabem qui és. El que sí que li vull agrair és tota la feina que fa, que sempre m'ho té molt en compte i que jo sabem que se l'estima molt en el cercle. I quan hi ha coses que ella considera que el cercle ho ha de viure de primera mà, sempre m'ho dona un empunt i està aquí per empellescar de poca estona és feixó. Moltíssimes gràcies, Quina. A vosaltres. Ja, a vosaltres aquí. Bé, sé que està agraïda en cercle, som jo també som cercle des de per totes bandes. I estic molt allò, agraïda de poder fer aquesta conferència que ja he fet altres bandes sobre Joan Fuster i Albert Camí, la confluència de l'intel·lectual, l'assagista i el traductor. Ara hi havia una persona que em comentava si es podien establir relacions en la conferència d'en Antoni Gelong, que supos que segurament molts de vosaltres hi éreu, i sí, es poden establir relacions, perquè hi ha coses que després de la conferència de Gelong que agafaran segurament més sentit. Jo m'hi poso totes, he calculat, és una conferència d'una hora. El PowerPoint és un PowerPoint de suport gràfic, perquè pugueu veure tots els llibres de Fuster, que va ser el traductor d'Albert Camí, com molt sabeu i que ara comentaré, i comences. Això m'agradaria, això no, talada no allargar-me una hora i és, ja us ho dic, però no allargar-me més, que segur que no, perquè després la gràcia seria poder comentar una mica, si voleu, coses que surtin aquí a la conferència. Bé, sabem que Joan Fuster i Albert Camí són dos noms inseparables dins la cultura catalana, perquè va ser gràcies a la tasca traductora de Joan Fuster, en solitari o acompanyat de Josep Palacios, que s'hi va incorporar a la dècada dels 60 del segle passat un dels grans referents del pensament i de la creació literària fins ara mateix. Sobretot després que la publicació el 1994 de la novel·la inacabada i inèdita El primer home obligués a rellegir la trajectòria i l'obra d'Albert Camí i les tornés a posar al centre de l'actualitat. Sabem també, amb tots els estudiosos que ho han destacat, que Joan Fuster, al seu torn, va convertir l'artista franco-algerià d'ascendència menorquina en un company de viatge des dels anys 50 fins a la seva mort, a l'hora de pensar-se com a intel·lectual i d'exercir com a assagista. Un company de viatge, per tant, que anava canviant amb ell mateix a mesura que canviaven les circumstàncies històriques i les eines i visions interpretatives. Però un company sempre present a la manera fusteriana, és a dir, sumes a interrogacions, a crítiques, a examen, paraula que li agradava molt a Fuster, a comentaris ambivalents, però des d'un reconeixement sostingut. Aquest és el fet que cal subratllar, la permanència d'Albert Camí a l'univers fusterià, perquè evidencia la importància que hi va assolir. Resseguir-la, com jo ara vull fer, incorporant anàlisis i lectures fetes des d'àmbits d'estudi diferents, només pot ser un esbós primer del que hauria de ser la monografia dedicada a la relació que Joan Fuster va mantenir amb Albert Camí en el triple vessant d'intel·lectual, d'assagista i de traductor. Anem ja a la primera etapa, la presència d'Albert Camí en el Fuster dels anys 50. Ja trobareu després, quan faci aquesta cita, ja us hi remetré. Supos que ja pot estranyar una mica, perquè Fuster abans que res va ser poeta. Però ara ho comento, no vull fer comentaris, que si no se m'allargarà. Encara que Stendhalsky va situar la relació de Fuster amb Camí a la dècada dels 60, perquè només en aquells anys es va poder abordar la traducció en català de la seva obra dins l'Espanya franquista, és en els anys 50
que Joan Fuster rep tot l'impacte de l'obra camusiana i se'n fa ressò d'entrada com a poeta. Ell mateix ho afirma posteriorment a la nota autobiogràfica publicada a Serra d'Or, juliol-agost de 1983. Diu literalment: "La meva crisi va coincidir amb les modes líriques més o menys existencialistes." Fins aquí se cita. En efecte, d'acord amb Antoni Prats, un estudiós, "Invitació al viatge", de fet aquest poema Última llista és una mica anterior però forma part d'això que diré ara, "Invitació al viatge d'ofici de difunt", de 1950 però publicat el 87, com veus aquí, la censura no va permetre publicar un llibre de poemes iconoclasta com aquest, és un poema camusià que gira al voltant del suïcidi. Per això no es pot estranyar que quan en Última llista, aquest que teniu aquí, des del mateix recull enumera escriptors i artistes, sobretot contemporanis, per anomenar Albert Camus empra excepcionalment una sinècdoque. Us l'he posada aquí en negreta. "L'emit decisif en porcellana", en comptes de dir, com abans he dit, Gandhi, Paul Valéry, el doctor Freud, aquí en comptes de dir, Camus diu "l'emit decisif en porcellana". Encara més, a profanació de Hegel, de "Poemes per fer", publicat també més tard, el 87, però datat el 53-54, situa Albert Camus en el llistat iconoclasta que va de Balart a Freud. Tenim força testimonis del coneixement que Joan Fuster tenia d'Albert Camus a través de diferents fonts, començant per les epistolars. Així, la carta de Jeanine Richon, des de Ginebra, del 12 de juny de 1950, que era d'intercanvi lingüístic i cultural, no explicita el nom de Camus, però sí que li fa arribar un llibre d'André Gide, un dels referents literaris camusians, al costat del filòsof Nietzsche, que Fuster també coneix i esmenta des del principi mateix de la seva carrera com a assagista, en què havia llegit El naixement de la tragèdia, de Nietzsche, i apel·lava ja al 51 a la Grècia dionisíaca nietzschiana. Més explícites són les cartes d'Ernest Martínez Ferrando, molt bon amic seu, historiador i connectat amb Menorca, faig només dir que això, les cartes des de 9 d'agost de 1956, en què li diu que ha comprat llibres a París i que, literalment, de Camus ha llegit les obres teatrals Le Malentendu, El malentès, i Calígula. I les dues, li diu, són molt notables. I sobretot les cartes de Joan Fuster a Joaquim Maluquer, de l'abril del 57, en què expressa l'interès per aquell teatre de Camus que vam demanar a la teva amiga llibretera Comas. Així mateix, Albert Manent, en una carta del 5 de desembre del 59, li comenta la col·laboració a Criterion, a la revista Criterion, per al número Ortega, Ors, Unamuno, Camus, li comenta la col·laboració que ha de fer a Criterion. Per més que Fuster li assigna a Eugeni d'Ors, el seu primer gran referent com a assagista, mentre que Camus devia anar a càrrec de Joan Triadú, un camusià també important. Tampoc podem oblidar el paper de les tertúlies valencianes i la lectura de premsa francesa a la línia de l'anècdota esmentada per García Grau, que fa esment a les tertúlies a la València dels anys 50 i 60, on l'assagista sueca, de Sueca, solia llegir el suplement literari de Le Figaro per mantenir-se atent a la producció europea, mentre l'estat espanyol, la censura franquista, encara exercia un fort control sobre molts llibres considerats moralment perillosos i subversius. En aquest sentit, la consulta feta, la consulta que jo he fet a l'espai Joan Fuster sobre la biblioteca actualment catalogada, ofereix resultats interessants i insuficients, encara que les dades d'edició no sempre puguin correspondre a les d'adquisició. De la dècada dels 50 s'hi troben els articles Actiel, El mito de Sísifo, El hombre rebelde, amb edicions sud-americanes, a més de l'estudi
Albert Camí de Robert de Lippé, els llibres dels anys 60, Camí el Justo, de Jacques Urdent, que ja és dels 60, L'Oncle Voltaire en francès, Carnets de l'Ossada, La Caiguda, dels anys 70, L'Estado de Sitio, 80, Calígula i fins 90, amb el llibre de noces L'Estiu, d'edició 62. Aquests llibres són significatius del seu interès sostingut, per més que segurament no donen compte del conjunt de lectures camusianes, com ho demostren alguns títols absents d'obres que ell va traduir i altres que demostra haver llegit per traduccions indirectes als seus articles. Quan, per exemple, parla del viatge a Mallorca del 35, que segurament coneixia per Amour de Vivre, el coneixia Fuster, de l'Ander et l'Andouard, que ara s'ha traduït fa un any, el seu primer llibre. La primera obra d'Albert Camí, del 37, que no va permetre, ell no va permetre publicar fins al 58, amb un prefaci cabdal, importantíssim, per entendre la seva obertura al cicle de Nèmesi o l'amor i la mesura, després de recorreguts el cicle de Sísif o l'absurd i el de Prometeu o la revolta. Hi ha després les referències a Albert Camí als articles fets des de la coneixença. Així, a l'article Un poeta humanista dedicat a Agustí Bartra i publicat a Pont Blau el setembre del 52, a Mèxic, en parlar de la seva síntesi de la tensió metafísica i l'aventura col·lectiva, diu que això ho constatem també en les figures clau que ens ha donat la novel·lística europea més recent, de Kafka, de Malraux, de Green, de Camí. No podem tampoc oblidar que ell, com a col·laborador de l'esmentada revista mexicana de l'exili, devia haver llegit l'article del seu amic Víctor Alba, Camí i Maragall, publicat el desembre del 57, que reproduïa un dels dos poemes traduïts per Víctor Alba i Albert Camí, Chant Espiritual, és a dir, el cant espiritual, que s'havien publicat a l'Eixival de Troyes el 47. A més, el mateix Víctor Alba i Rafael Tàsies, sota el títol comú d'Albert Camí, defensor de la justícia i la llibertat, hi publicaran respectivament El nostre Camí i El nostre amic Albert Camí el febrer de 1960, arran de la seva mort el 4 de gener. Tot plegat són indicis que ens poden donar la mesura de l'impacte camusià al món cultural i literari català en la línia treballada per Xavier Vall. La mateixa autoritat en què situava Camí com a novel·lista clau a l'article del 52 la retrobam a l'article publicat a Levante el 25 de novembre del 56, Dos extremos de novel·la, marcats per les línies encetades per Balzac i per Stendhal, dins la darrera de les quals insereix Camí al costat de Mauriac, de Montboix i de Sartre. L'article, però, que dona tota la mesura del coneixement que Fuster tenia de Camí és Albert Camí, Premio Nobel, publicat el primer suplement Jornada de les Artes i de les Letres de Jornada, que era el diari vespertí, el 20 de desembre de 1957. Segurament va dedicar Albert Camí només, i dic només entre cometes, al darrer terç de l'article, després de diferents consideracions sobre els premis literaris en general, el Nobel en particular i les polèmiques que els acompanyaven, perquè, a manera de crescendo preparatori, es destaqués l'alta valoració que fa de l'autor de L'Étranger. De qui evidencia haver llegit, sense citar-ne els títols, El mite de Sísif i L'home revoltat. Pel seu interès i per establir un punt de partida en relació amb valoracions posteriors, val la pena de llegir les seues paraules. Són dos paràgrafs, però per jo són importantíssims. Diu, ahora bien, no me parece desacertada la decisión que consagra a Camí. Él es, indudablemente, el intelectual europeo, aquí ho teniu, más representativo de la Europa de la posguerra. Joven todavía, unos pocos libros suyos, novelas, ensayos, piezas teatrales, han bastado para acreditarlo en tal lugar. Unos pocos libros y una doctrina.
porque en el fondo la gran atracción que tenía ejercido en estos últimos tiempos sobre grandes sectores de público europeo se debe no tanto a una especial originalidad estrictamente literaria como el mensaje animoso y lúcido que nos propone. Renunciando a cualquier ilusión trascendente, Camus ve al hombre reducido a su condición absurda y ella, con todo, saca la fuerza moral que le permite cobrar conciencia de su dignidad y de su destino. Quizá, pues, por este planteamiento desnudo del problema humano, del que los libros de Camus son a la vez síntoma y compendio, los europeos de hoy encuentran en ellos un aliciente insustituible. Y más aún por la respuesta que da. En un mundo como el nuestro, hundido en la violencia, la figura misma del hombre, de ese hombre que los viejos humanismos divinizaron, ha perdido perfil y valor. En nombre de principios elevados o de intereses oscuros, se le acosa y doblega, se le encarcela y mata. Camus lucha del lado del hombre, de este hombre mortal y desesperanzado, contra las múltiples ferocidades que le rodean. Cada página suya es una lección de honestidad y de confianza. En él, la decisión revolucionaria no se enturbia con las ayudas del crimen. Que todo ello sea más o menos visible ya es otra cuestión. Y lo que importa de momento es congratularnos de que por esta vez el premio Nobel haya venido con sus efectismos a llamar la atención del gran público sobre un escritor y una obra tan vivos y estimulantes. Hosti, esto es molt polit, eh? La valoració que em fa és, ho veiem, contundent i inapel·lable. Camus, per a ell, l'intel·lectual més representatiu de l'Europa de postguerra. D'aquí que als anys 50 faci, en paraules de Gustau Muñoz, una defensa de l'intel·lectual compromès però lliure, de l'intel·lectual d'oposició però independent, rebel o revoltat, enfront de l'statu quo, amb el rebuig de l'utopia portadora de violència. I per aquí l'adhesió al comunisme apareix com un atemptat a la llibertat. El diari 1952-1960, un dels seus llibres més importants i més recomanables, ho palesa amb escreix. No tant per la condemna a la filosofia, com ell anomena avui centrista de Marx, sinó sobretot per la ineludible entrada del 23 de febrer del 56 en què converteix Erasme en el correlat objectiu, sumarista de Tzets, Erasme, en el correlat objectiu de l'intel·lectual del present. Una entrada que no va poder incorporar en el seu assaig Indagacions possibles del 58, per raons de censura, i que va trobar el seu lloc, en canvi, a Diccionari Preciosos el 64, una altra obra molt recomanable. Me'n vull quedar amb aquestes paraules. Diu Fuster, la llibertat liberal, doncs, no és necessària per al geni ni per a l'escriptor que ni a geni no arriba. Però cal tenir present en tot, dos punts, cal tenir present, en primer lloc, que sí que és necessària per a determinat tipus de geni o d'escriptor. I el segon terme, que és precisament aquest tipus de geni d'escriptor, el que, per ser el seu, l'intel·lectual d'avui vol preservar enfront del comunisme i enfront de l'anticomunisme. Quan escriu aquestes paraules a Fuster, desconeixem si Fuster estava al corrent del conflicte i el consegüent trencament entre Sartre i Camus arran de la publicació de L'home revoltat el 51 i dels consegüents articles a l'Etat moderna, ja sabem de què parla. El Camus, per aquí, segons Fuster, la decisió revolucionària no s'enturbia con les ajudes del crimen, havia estat del tot qüestionat i fins manipulat pels sectors parisens sartrians en una operació que va culminar amb la publicació el 54 del Premi Goncourt, Le Mandarin, els mandarins,
de Simone de Beauvoir, que el 1980, Fuster, faig un vot ara posta, qualifica a Hanno, a una revista, de novel·la insigne. Per més que el 29 d'agost del 83 es carrega a l'article de La Vanguardia, La cerimònia de les despedides, una altra novel·la de Simone de Beauvoir, es carrega com a indecent el fet de convertir en literatura els darrers anys de vida de Sartre. I diu ell, no en tanto que acontecimiento terriblemente, no en tanto que acontecimientos terriblemente humanos o simplemente humanos, sino en la medida que se nos presenta como biografía de alguien conocido. Doncs bé, aquesta operació Simone de Beauvoir ja l'havia assetjada als mandarins amb uns interessos més espuris, projectant en el personatge d'Henri Perron fets de la biografia personal de Camus i atribuint-li de dubtosos durant els anys de la resistència, que ara sabem que havien estat duits a terme per Sartre, en el que Olivier Todd, el seu biògraf més important de Camus, considera, i el cito, un immenso ajuste de cuentas escrito a los dos años siguientes a la polémica con Sartre. Si en deix constància, és perquè aquests fets, sigui quin sigui el grau de coneixement de Fuster, juntament amb els canvis de la dècada dels 60, plenaran, sens dubte, la consideració de l'obra d'Albert Camus, mort el 4 de gener del 60, i, evidentment, de Jean-Paul Sartre, un referent també indefugible a la trajectòria fusteriana i que reclama així mateix una monografia. Per a més inri, però, Camus i Sartre aniran de bracet sota l'etiqueta d'existencialistes, en la qual mai no es va reconèixer Albert Camus. Encara que Sartre aparegui freqüentment citat pel Fuster, assagista i poeta dels anys 50 i que fins on comencés la traducció de l'Epitena d'Espectiès, la puta respectuosa, és el rastre de Camus el que s'imposa i es pot resseguir amb més força, no només a diari 1952-1960, pel tractament de temes tan camusians com l'afirmació de la vida, el rebuig de la pena de mort o l'absurd, sinó també el seu primer assaig que li va publicar en Moll, a Mallorca, El descrèdit de la realitat, del 1955, i a Judicis finals, publicat també per Moll, que és el seu primer llibre d'aforismes. En el primer cas, El descrèdit de la realitat, el fet que reclami Fuster l'art al servei de l'home, de l'home que el fa i de l'home que el rep, establint entre els dos una oportunitat de comunió salvadora, té en el seu fons humanista un fort ressò camusià. En el segon, alguns dels aforismes de Judicis finals remeten a Camus, o bé directament, per exemple, quan diu totes les metafísiques són metafísiques de consolació, incloent-hi el del mateix Camus en la mesura que és metafísica. O bé indirectament, quan diu, i que m'interessa més, la disjuntiva pot ser fora o solitaris o solidaris, aquest és l'aforisme. Per més que ja s'hi observa un cert distanciament posterior qüestionant la voluntat camusiana de defugir tota metafísica i resolent el final ambigu de la novel·la, de la narració llarga, Jonàs o l'artista en el treball de l'exili i el regne, era un pintor i s'acaba que fa un quadre i no se sap si posa solitari o solidari. I en canvi ell marca una disjuntiva, Fuster, solitaris o solidaris, una disjuntiva que el Camus dels anys 50 va viure com una dolorosa síntesi de contraris, potser perquè sí que hauria subscrit l'aforisme que el precedeix. L'aforisme de Fuster que diu l'heterodoxia et sempre soledat, o viceversa, la soledat et sempre heterodoxia. Els feliços 60. Les traduccions d'Albert Camus. Amb l'entrada de la dècada dels 60, que Fuster, a la manera del Sísif camusià, ja sabeu que Sísif pujava la muntanya, la pedra, queia i tornava a pujar, va anomenar els feliços 60, perquè els 60 hi van haver una embranzida editorial molt grossa, però els 70 es va recurar, però això parla els feliços
60. Amb l'entrada a la dècada dels 60, que Fuster, a la manera de Catsíssic, considera feliços a l'aventura del llibre, a una publicació seua, a l'aventura del llibre català del 72, a causa de la crisi editorial de començament de la del 70, Albert Camí desborda l'etapa, l'espai fusterià que havia ocupat els anys 50. Per cada fuster, en el nou context polític i sociocultural, es pot convertir en un escriptor-traductor que posarà a l'abast del públic lector català el gruix més important de l'obra de Camí que ell ja coneixia dels anys 50. Més enllà de l'evidència del paper que aquestes traduccions van jugar en l'escriptor professional que Fuster era, no podem tenir cap dubte de les afinitats electives que lligaven a Camí com a intel·lectual i com a escriptor. Però haurem de tenir molt present, i us ho subratllo, el decalatge entre l'interès manifestat per l'obra camusiana dels anys 50 i l'evolució fusteriana dels 60. I això sobretot per un motiu, per poder copsar en els seus pròlegs i articles fidelitats, però també, i de manera especial, distanciaments i reticències que reflecteixen justament les possibles relectures que Fuster feia de Camí en el marc dels canvis tant de la cultura occidental com de la catalana. En aquest sentit, és important tenir presents les anàlisis que fan Calafora i Arxilés pel que fa a l'evolució de Fuster durant els primers anys 60. El primer destaca l'atracció progressiva pel materialisme històric, visible, diu, en l'arsenal d'arguments sociològics, econòmics i històrics que Fuster posa en joc. Diu, aquest pas del culturalisme historicista al nacionalisme interdisciplinar, amb un evident to marxista, culmina amb la síntesi clàssica dels seus pressupòsits i continguts en nosaltres, els valencians. I el segon assenyala tot el que això té de contrast amb el nucli dur de la formació intel·lectual fusteriana. En efecte, no us pot estranyar que Fuster dugués a terme un procés de redefinició del seu humanisme existencialista i que el marxisme aparegués com a gran innovació i potser solució a la crisi d'un humanisme que semblava no respondre a les noves necessitats. I això, evidentment, havia d'afectar la manera com llegia l'obra camusiana just en el moment que aquesta podia arribar al públic lector en llengua catalana. Abans, però, de centrar-nos en aquesta lectura fusteriana, ens cal apuntar les circumstàncies que van fer possible les traduccions camusianes, fet que també ens pot explicar que aquestes s'iniciessin amb la pesta i es tanquessin amb l'estrany, sense respectar, per tant, l'ordre de publicació de l'obra de Camí, que responia a un projecte, ho sabem, segons el qual l'absurd era només el punt de partida que s'obria a la revolta i es resolia en la mesura i l'amor. Amb l'espai intermedi entre les dues darreres, d'obres com La caiguda i L'exili al regne, que se situen en la crisi camusiana dels anys 50. Una crisi duríssima. De fet, Antoni Gelou ja la va apuntar. Duríssima, que ni el Premi Nobel li va permetre. I fins ofereixen aquestes obres una resposta creadora al trencament amb els cercles sartrians. Sabem a Susana Cruces que les traduccions castellanes d'Albert Camí només van ser possibles a l'Argentina i a Mèxic, atès al tancament i la censura franquistes. Iniciades el 49 i culminades el 60 amb el projecte de l'editorial Aguilar de Mèxic de fer unes obres completes en dos volums, aquestes traduccions podien ser distribuïdes a Espanya, per més que el permís d'importació al 49 de l'extranjero va ser denegada, que el 55 es va autoritzar la importació de només 300 exemplars de la pesta i que no va ser fins al 57, l'any del Premi Nobel, que se'n va autoritzar la importació, començant per aquesta darrera novel·la. És, per tant, a partir d'aquest moment
que es van poder començar a publicar traduccions castellanes, només castellanes, eh? Castellanes a Espanya, sumoses associa la censura franquista. Pel que fa a la possibilitat d'emprendre-les en català, la data clau és el 1962, en què, tal com ha destacat en Montserrat Bacardí, el règim, mogut per l'urgència de conferir un aire d'obertura, va dictaminar que finalment s'apliquessin a les obres escrites en les llengües perifèriques els mateixos criteris de censura que s'aplicaven a les escrites en castellà, però no censura pel fet d'estar escrites en una llengua que no fos castellana. És en aquest context que dins la revifalla editorial dels Feliços 60, les traduccions al català adquireixen una embranzida extraordinària, comentada el 72 pel mateix Joan Fuster. Fuster diu, no em vull saltar cap cita, si m'allar 5 minuts m'ho perdonareu. Diu, Fuster diu, cal indicar que dins aquestes quantitats la part de les traduccions experimenta una puja encara més vistosa. Notem-ho. Més de la meitat dels llibres catalans publicats el 1964 i el 1965 eren versions d'altres idiomes. I la proporció del 1966 continuava sent notable. El fet constituïa, en certa manera, un senyal de normalització, posa entre cometes. Llegir en català es convertia simplement en llegir, sense que el factor llengua, amb la seva càrrega político-emocional, en fos la determinació absoluta. Fins aquí a Fuster. Ell va contribuir a aquesta normalització posant a l'abast del públic 5 obres, només la primera i les darreres de les quals va traduir en solitari. Aquí se teniu l'any 62 La Pesta, el 65 El mite de Sísif, el 66 L'home revoltat, el 67 L'exili i el regne i el mateix any L'estrany. Publicades les 4 primeres a la col·lecció Isard de l'editorial Vergara i a la darrera a la biblioteca Tot Vent d'Edicions Proa, la base del prestigi de Fuster és evident en el fet que la primera inaugura la col·lecció dirigida per Josep Maria Boix i Selva i que la darrera és el número 100 de Tot Vent, que de Perpinyà a Barcelona, sota el paraigua de l'editorial Aymà, que era propietat de l'empresari Joan Baptista Cendrós i dirigida per l'escriptor Joan Oliver, és objecte d'una campanya propagandística espectacular, diu una Bacardí, com probablement no s'havia vist mai abans a l'edició catalana. La correspondència publicada, però sobretot la inèdita, dona bon compte de les circumstàncies que van envoltar aquestes traduccions en múltiples camps i que ara només apuntaré. Per exemple, surt el tema de drets i permís de censura, juntament amb el ritme de la feina fusteriana, sobretot en Vergara, els interessos editorials compartir, la censura fèrria de representació d'obres teatrals de Camí i fins a les cartes de lectors entusiastes amb les seues traduccions. Si reprenem l'anàlisi de la lectura i de l'impacte que Musià en Joan Fuster, ens correspon ara plantejar de ple la relació que va mantenir amb Camí a la dècada dels 60 per detectar-hi tant la continuïtat amb els seus plantejaments humanistes dels anys 50 com les valoracions i el distanciament que són el resultat del nou context que se li obre als anys 60. I, evidentment, els pròlegs que va escriure o no a les traduccions són un material de primer ordre al costat, en menor mesura, dels articles publicats que incorporen referents camusians. De La Pesta al mite de Sísif, la continuïtat amb la visió camusiana dels 50. Els pròlegs de Joan Fuster a La Pesta, la primera obra traduïda d'acord amb el prestigi de l'obra i la defensa de l'humanisme, i El mite de Sísif, que recuperava la necessària cronologia per situar la progressió temàtica camusiana, que els pròlegs, deia, evidencien la continuïtat amb la visió camusiana dels 50 per part de Fuster. Tot i els dubtes inicials, diu Fuster, sobre el lloc que finalment ocuparà Albert Camus dins la història de la literatura europea del segle XX, amb una obra i una vida breus, subratlla ja d'entrada, i el cito, un altre fet evident, el de la subtil autoritat
que els seus escrits i la seva actitud intel·lectual havien aconseguit i exercien sobre extensos sectors de públic en els països occidentals durant el llarg desconcert de la postguerra. Aquesta subtil autoritat la recolza Fuster en la simple i senzilla presència d'una decisió moral, exemplar per la seva integritat i revulsiva pel seu designi implacable, pel fet de negar-se a ser còmplice camí de la injustícia, del dolor i de la mort, tot fent d'aquesta negativa, continua Fuster, la matèria dels seus llibres. D'aquesta manera, Joan Fuster ja assenyala de manera contundent que el camí inicial de l'absurd és el que s'hi enfronta assumint-lo amb lucidesa des de la revolta creadora. D'aquí que ens subratlli la seva posició bastant insòlita, a diferència d'altres humanistes, per tal com, diu ell, no fou un hipòcrita ni un doctrinari. I adduesqui les acusacions de cristians i comunistes sense que puguem conèixer l'abast del seu coneixement de la polèmica sartriana, encara que faci seva la principal acusació que se li va llançar i que va esdevenir un leitmotiv a les referències fusterianes. Aquesta acusació d'un segell de Sartre, que a mi no era un filòsof gaire consistent. I això sí que ho recull. Amb tot, les línies de lectura del mite de Sísif i l'home revoltat evidencien la profunditat de la lectura de Fuster, que veu en l'ètica camusiana la seva gran aportació. I ara ve aquesta cita que teniu aquí, que m'encanta, jo diu, que a mi, diu Fuster, havia d'inventar-se una ètica personal, social, que prestés suport des d'una desolada absència de Déu a la dignitat de l'home, dins l'absurd i contra l'absurd, en la història i contra la història. El to elevat, respectuós i fins admiratiu de Fuster és volgudament remput per ell mateix, avançant-se, i el cit, a qui desdenyi amb un gest més o menys olímpic, a qui ho desdenyi, perquè sap que ja té gent que no li segueix, que no vol ser camusiana. Diu, així Fuster, fent de Fuster, i ho posa, i ara aquí és un pla divertit, diu, una divertida expressió de Trotsky, ho diu en pla broma, una divertida expressió de Trotsky, xerrameca kantiano sacerdotal i quàquero vegetariana, diu, a una altra etiqueta previsible, anarquisme petit burgès, diu, a lo millor qualcú pensarà que va de so, però ell mateix ho refuta amb un final, acaba el paràgraf, però punts suspensius. Finalment, dedica els dos darrers paràgrafs del 6 del pròleg a parlar de la pesta per destacar que les línies mestres del pensament camusià hi queden reflectides. La valoració positiva compta tanmateix amb un altre però propi que avança de qualque manera el pròleg del 66 a l'home revoltat. Diu, parlant en aquest pròleg de la pesta, diu, no hi ha explotadors ni explotats, ni àrabs ni peus negres. Cosa, ara ja raig jo, que en aquest darrer cas podria ser desmentida per la presència puntual a la novel·la de personatges amb els llinatges de Camps, García o González. En qualsevol cas, ho justifica perquè no aspira a ser una novel·la realista i tanca encomiàsticament el pròleg. Diu, hi ha plagues i hi ha víctimes. Camí, solidari amb les víctimes, va lluitar contra la plaga, contra totes les plagues, i aquesta és la seva noble lliçó. Tres anys més tard, el 65, el pròleg que fa el mite de Sísif adquireix un to més dialògic i fins incorpora al final referències al nou present del que ell mateix anomena la societat de l'opulència, som ja l'any 65, o del neocapitalisme, en què la sensibilitat absurda, potser, diu ell, s'ha esmussat una mica. Parla del tema de l'absurd, diu el 65, fixeu-vos, i ara ve aquesta cita, diu, en aquest ambient drogat, la lucidesa camusiana perd terreny. Tanmateix, res no ha estat cancel·lat,
i entre el televisor i la nevera elèctrica, conduint el seu cotxe o discutint de vols especials, subjecta la bomba de cobalt o la bomba atòmica, Sísif fa el seu fet. Punts suspensius. De fet, acaba així a cap pròleg, però jo ho he volgut agafar com a punt d'inici perquè dona molt més sentit. És des d'aquesta acceptació oberta del llibre que el va marcar als anys 50 que Fuster ha afrontat el pròleg iniciat amb una captatio benevolentia, allò, aquesta opció, la benevolència. Diu, m'agradaria de saber força filosofia i més història de la filosofia per començar aquest pròleg amb una certa seguretat. Aquesta captatio que ell mateix resol en afirmar que el mite de Sísif és literatura i prou. Cosa que hi estic totalment d'acord. Ho argumenta amb molt bon criteri en el fet que l'obra es basa en una experiència del qual Camí dona, diu ell, una versió intel·lectualitzada pròpia del gènere assaig, però no essencialment distinta de la que en un pla més anecdòtic es plana en l'estrany, diu Fuster. D'aquí que l'absurd no tingui lloc en les filosofies autèntiques, diu Fuster, que encara subsisteixen, entre les quals esmenta el marxisme, que jugarà un paper important en l'home revoltat. Ja ho abans. Fuster, però som el mite de Sísif, Fuster, a diferència del que havia fet en el pròleg de la pesta, se sent ara ja en pos en arborar la figura d'Albert Camus com a representativa, agradi o no, diu, de la dramàtica etapa històrica oberta als anys 30 i a destacar-ne el seu rebuig per la metafísica i la importància central que concedeix a la lucidesa, diu, contra qualsevol tentació de buscar refugi en receptes il·lusòries. I dialoga, tot fent objeccions, com la que, per al meu gust, diu, en canvi de vegades la lucidesa propendia a l'al·lucinació, idea que trobarem posteriorment articles de Fuster, amb tot el balanç del camí que necessita inventar-se una ètica, és del tot positiu, perquè, diu Fuster, l'esforç per aconseguir-ho és un exercici intel·lectual enlluernador. Ho veiem en el mite de Sísif. Ho podem veure de seguida en l'home revoltat, enlluernador i dramàtic. Reprèn al final, abans de tancar el pròleg amb les referències al moment present, el tema de la vigència del mite de Sísif del pobre camí. Aquí ja és la primera vegada que parla del pobre camí. Que és un terme ambivalent, això de pobre, és un terme ambivalent que apareixerà en textos posteriors. Aquesta qüestió que ell mateix es plantejava la resol afirmativament per la capacitat de somoure els lectors i pel seu lirisme irrefutable. Diu, el fet que la discrepància perduri, és a dir, és que són discrepants en camí, Sartre continuava empenyent, diu, el fet que la discrepància perduri i tan enverinada com el primer dia ja és tot un símptoma. Indica que Camí posava el dit en la plaga, en una plaga que ens cou els uns i els altres. Però les crítiques que se li han adreçat i les que un mateix se sent inclinat a adreçar-li no sempre fan diana. En el pensament d'Albert Camí hi ha molt de lirisme, i el lirisme és irrefutable. Anem ja a l'home revoltat. El trencament amb l'humanisme des dels referents marxistes. Suposo que ja veig que tot condueix també seguint aquest procés. El pròleg del 1966 de l'home revoltat, molt més llarg que els anteriors, consuma el trencament amb l'humanisme dels anys 50. Tot i que ja d'entrada en destaca el plantejament, diu ell, honrat i segur, en inserir la revolta a l'esquema conceptual de l'absurd, en subratlla la paradoxa que la revolta es presenta sempre, poc se'n falta, com inseparable del crim. Diu, en principi, aquest és el tema de l'home revoltat. Suposo que no vos hi perdó, clar, el tema del mite de Sísif és el suïcidi. És vàlid el suïcidi, el tema de l'home revoltat és poder matar una altra persona, que s'escrim, per tant, és assassinat. En termes fusterians,
veu el llibre com l'examen o l'autoexamen de Camí, el qual ell al seu torn sotmet un examen implacable. Diu, Camí es veia obligat a examinar la revolució proletària, més en concret el marxisme, única revolta a gran escala i en perfil eficaç que poc o molt innerva la nostra societat i s'hi aboca amb un rude acarnissament. L'operació és perpetrada des de fora, en efecte. Al cap i a la fi, ell no se sentia esclau. Això ho diu Fuster, eh? Ja veus que comença a marcar distàncies. Prenent com a punt de partida el marxisme i no incorporant fins a més endavant la referència a l'estalinisme, sense destacar del sistema concentracionari soviètic, que és el que Camí combat com a conseqüència perversa de l'utopia marxista per a la qual els fins justifiquen els mitjans, per tant, prenent tot això a punt de partida, Fuster pot afirmar que l'home revoltat ben bé pot passar per un dels textos més escandalosos de la literatura antimarxista dels últims 25 anys. I ho rebla qualificant Camí d'intel·lectual petit burgès, escrupolós o incapaç. L'error més pregon, més profund, diu ell, i determinant del qual era jutjar, i el sí, el marxisme, i no solament les realitzacions soviètiques, amb un criteri ètic no contemplat per Marx i Engels. I quan llegeixes això, és per l'amor de Déu. Però va, diu això. Així, la creació d'una ètica camusiana que Fuster havia vist fins ara com el valor màxim de la seva obra, és ara rebaixada pel fet que ha negligit el socialisme científic i la lluita de classes. D'aquí que el consideri un liberal recalcitrant que no va més enllà del valor per la vida del mite de Sísif i l'acusi d'acostar-se perillosament als prejudicis de l'humanitarisme sentimental i els seus interdictes paralitzadors. Per tant, i en consonància amb això, ha de desqualificar el pensament del migdia, que és aquesta gran formulació de Camí en aquest llibre, veient-lo com un epíleg dissonant en què el vell tòpic mediterranista, d'una banda, diu ell, remet a l'ideal de felicitat mòdic i vulgar provincià de qualsevol jove peu negre algerià, i l'apel·lació als grecs de l'altra es converteix en una coartada, diu ell, tradicional, àurea i còmoda. Recordeu que Camí tornava a Grècia, la seva figura era Ulisses, que renuncia a la immortalitat per ser persona i tornar-se a la seva illa pobra, d'Ítaca. I això Fuster troba que queda això que llegit. La cita final dels Justos, de la seva obra de teatre, interpretada com si, diu Fuster, interpretada com si no contrarrevolucionària, antirevolucionària, li permet esquivar l'aplicació dels adjectius al mateix Camí. Prefereix parlar de perplexitat i d'abstrusa confusió i encara que la generalitzi per a un sector de la intel·ligència europea de la postguerra honest i desconcertat, la referència als mandarins de Simone de Beauvoir no fa més que enterbolir el seu judici. Després de les valoracions positives de la pesta i del mite de Sísif, la que fa ara de l'home revoltat, un dels llibres, diu ell, més representatius del segle XX, la sustenta en el fet, i aquí ho teniu, en aquesta importància, que condensi les antinòmies i les contradiccions, podeu llegir, que dominaven els cercles culturals de les hores del vell continent i en l'experiència moral i intel·lectual que no es defraudarà. Aquesta és la síntesi seua final. Amb tot, com deia també Fuster, l'episodi no estava cancel·lat. Encara que per ell el que expressa en aquest pròleg, molt lligat a la seva evolució als anys 60, tot això que expressa aquí, planarà en els seus acostaments posteriors a Camí entre el sí i el no, per dir-ho a la manera de l'autor de l'Ander i l'Andua, que té una narració, un assaig que es diu entre el sí i el no. Es Fuster també un poc està entre el sí i el no. L'exili i el regne, i l'estrany, les dues darreres, ja molt més curt, per raons de contingut,
el distanciament professional i acadèmic. Després de l'home revoltat, la publicació al 67 de les traduccions de l'exili al regne i a l'estrany s'insereix en una dinàmica del tot diferent. Per començar, l'exili al regne no compta en cap pròleg de Joan Fuster i és ben significatiu que la contracoberta deixi en clar que la publicació respon a l'interès que el públic mostra per l'obra de... ho teniu aquí... que el públic mostra per l'obra d'Albert Camus en Ostrada. És a dir, publiquen l'exili al regne perquè el públic reclama Camus. Però aquí no hi ha pròleg. L'havia precedida en aquesta obra l'any 64, la novel·la La caiguda, traduïda per Bonaventura Vall Espinosa, que en principi Camus havia contemplat com una de les novel·les de l'exili al regne. Amb dues obres comparteixen el fet que no tenen res a veure, res a veure, amb els cicles projectats i que responen, i tradueix d'un crític francès, i que responen al profund estat de crisi interior d'un autor del qual mai no es dirà prou quan va ser ferit llavors. Crisi que l'obtenció del Nobel no va resoldre, sinó que va duplicar. Podríem dir que aquest camí ferit dels anys 50 no és el camí ara de Joan Fuster i davant d'això opta pel silenci del no pròleg, fet que és prou eloqüent. Aquest mateix any, però, surt finalment publicada per Proa la traducció de la novel·la que va consagrar camí l'any 42. L'Étranger, una de les obres més llegides del món, arreu del món, des de llavors. En aquest cas, el pròleg prou llarg és força diferent dels altres que havia dedicat a Camus, perquè el qui sobresurt és el to més neutre i acadèmic del crític i de l'historiador literari. Així, cito abans que res l'obra, després dels dos llibres d'assaig literaris primers, i subratlla molt bon criteri que L'Étranger és una peça d'un vast conjunt ideològic que amb els anys Camus descabdellaria. Apel·lant al coneixement que se'n té, caracteritza aquest projecte per la voluntat d'elaborar un cos de doctrina, en part amb pretensions filosòfiques i sobretot ètiques, dins el qual trobessin resposta o consol als problemes bàsics de l'home i de la societat actual, tot destacant-ne l'ambició i estiguem-ne d'acord, diu ell. Podríem dir que l'exposició que em fa és, per tant, la d'un clàssic, assumit amb les seues llums i les seues ombres. La bona lectura que fa de L'Étranger subratlla el lligam de l'home absurd amb el revoltat, destacant l'imprescindible final de la novel·la per subratllar-ne la qualitat literària i la universalitat. Diu, fora de la perspectiva camusiana, L'Étranger conserva intacte el seu gran al·licient literari. I tant que el pròleg tanca el pròleg amb un llarg paràgraf que podria ser una entrada de diccionari literari de vida i obres, dels quals jo en destacaria dues referències de pes. A la seva mare, catalana, menorquina em sembla de naixement i d'ascendència, això ja ho deia l'any 67, hi ha una altra polèmica que l'oposa al seu amic Jean-Paul Sartre, el 52, també en parla. Passem ja a la part d'articles i entrem ja en la recta final. Camí als articles dels anys 60. El camí que s'ha fet present assagísticament o fins acadèmicament als pròlegs de les traduccions, vostè l'incorpora també als articles periodístics, encara que segurament en menor mesura del que farà als anys 70 i començaments del 80. En són una bona mostra els articles publicats al Correo Catalán entre finals del 61 i finals del 64 que va recollir en aquest llibre que teniu aquí, Examen de consciència, publicat el 68. Els dos del 62 i el 63, els nostres parents d'Algèria i sentit comú, deixen constància del camí pres com a referent a l'hora de parlar de la independència d'Algèria,
que afecta, diu ell, els nostres parents de Menorca i de la Marina. Aquí hi havia molt valencians, també, Algèria. I de la dificultat a l'hora de traduir el català, això és més anecdòtic, el mot perogrullada, per a la qual cosa recorre anecdòticament al començament del mite de Sísif, obra que reprèn en un altre to, el 62, en parlar de la lucidesa a la introducció que fa la poesia de Salvador Espriu. La neutralitat en què parla de Camí es comença a esquerdar el 64 amb els articles de preparació del futur i les coses que passen. En el primer no dubta col·locar Camí al costat dels conservadors Jovellanos i Miquel dels Sants Oliver, tot connectant amb el pròleg de l'home revoltat de 2 anys més tard, en què comentarà amb displicència l'opció camusiana pel present enfront del futur revolucionari. Són conservadors perquè fan l'opció de present i no de futur revolucionari. En el segon, no dubta qualificar de candorosos els articles de combat que per aquell temps publicava Albert Camí, plans d'il·lusió revolucionària, i representaven un estat d'esperit clar, típic del fervor resistent. En la mateixa línia hem de situar l'article Els nous suïcides, publicat a Serra d'Or el setembre del 69, en què el tema el condueix al final a l'inevitable referència camusiana insistint en el vessant metafísic amb un to displicent, diu, i no diguem ja les justificacions d'origen metafísic, tota la literatura d'Albert Camí en fou un exegesi i ell, pobre, va morir d'un atzar de carretera, no? Li perdona un poc seguida. Ja són els anys 70 i 80, per últim apartat. L'ambivalència i el distanciament en els articles dels anys 70 i 80. L'evolució de Joan Fuster durant els primers anys 70, quan es notava que la dictadura s'acostava al seu propi col·lapse i ja de manera definitiva des dels inicis de la transició fins als anys 80, durant l'època més intensa de compromís polític explícit, comporta, evidentment, una relectura distanciada de Camí que tanmateix sempre presenta en el seu univers referencial es carrega d'ambivalència i perd força a favor de Sartre. Guanya Sartre, aquí, eh? L'intel·lectual provocador i extremat, que en aquests moments és Fuster, se sent ara més a prop de Sartre. És a Sagitari, amb articles publicats entre 1978 i 1981 a la revista Serra d'Or, El món i què i d'onde, on trobam referències a oblits camusians d'un alt valor, especialment la consolació per la filosofia. En efecte, podem descobrir el rastre de Camí, l'aforisme de poques paraules, quan dic no, a què dic sí, podem veure com l'obvia a rudiments d'ètica i un altre article que es diu Teoria del coneixement en parlar d'existencialisme, però el que és del tot rellevant és el tour de force, el tour de force que fa, a la consolació per la filosofia, d'aquí us he posat la cita, publicat a Serra d'Or el setembre del 78, en què combina la crítica a l'humanisme camusià i els nous filòsofs esgrimint l'ansietat vibrant que fluïa en les pàgines de l'home revoltat, després del terme escatològic que els ha dedicat. Diu, i això és el que hauria de preocupar el món de les càtedres, de les revistes d'alta cultura, dels lectors innocents, perquè muntar una crítica de Marx avui amb arguments humanístics, o més aviat humanitaris, no passa de ser un entreteniment anacrònic. Ja ho era quan la va intentar Albert Camí, per exemple, i aquell merder insigne que la Beauvoir enregistra en els mandarins responia a la mateixa confusió mental, a unes respectabilíssimes angoixes de literats petits burgesos, diu, tots en som, de petits burgesos, els literats, a contradiccions òbvies que, d'altra banda, els marxistes ortodoxos encara no han aconseguit fer superar-les. La fauna parisenca involucrada en l'episodi només va donar un filòsof estones, que ja en Paul Sartre. I continuo aquí. Diu, els nous filòsofs, ai, ni són filòsofs ni tan sols nous.
Són una mena de cagallons de camí, però sense el patetisme, sense l'ansietat vibrant que fluïa a les pàgines de l'home revoltat. El temps de camí era un altre, esclar. Amb tot, Albert Camus deixa de ser una menció dins un article per ocupar-ne el títol en tres ocasions. La pequeña contradicción de Camus, publicat a Hanno el 79, Lejanía de Albert Camus, de La Vanguardia el 80, i Paraules d'Albert Camus, publicat a Queidonte, també el 80. La gradació cronològica en sembla significativa, perquè si el primer article és crític de manera suaument irònica i el darrer reclama a l'esquerra de l'Espanya de la transició democràtica, com a mínim, diu Fuster, el reformisme que reclamava Camí a l'esquerra francesa, el segon, escrit amb motiu dels 20 anys de la seva mort, podríem parlar d'un cert acarnissament. En efecte, l'article de La Vanguardia, desencantat i dur, rellegeix amb distanciament i perplexitat l'espai que Camí ha ocupat en la seva trajectòria fins al moment present, en què reafirma la visió conservadora de Camí, considera escrúpols la seva posició antisoviètica, sol 80, rebat durament el seu humanisme, constret per l'idealisme, diu ell, i fins afirma que sempre me pareció Albert Camí un filòsofo mediocre. Ell, que el pròleg del mite de Sísif del 65, ja ho havia resolt enquadrant-lo dins la literatura. Potser sí que, com voldria Montserrat Proudhon, no resta res a l'impacte que pot haver tingut l'autor francès a la primera lectura fusteriana, però en qualsevol cas, afegeix jo, ens dona la mesura de la mateixa evolució de Fuster reflectida en la valoració que fa de Camí. Cal dir també que aquesta relectura crítica l'estén amb més matisos a Sartre, a Breve Elegía para Sartre, publicada a Hanno el 80, i a Simone de Beauvoir el 83. Malgrat l'article de La Vanguardia, Camí reapareix elogiosament a Breve Recuerdo de Huxley, és novel·lista, publicat al Diario de València el 81, per situar-lo com a referent novel·lístic del segle XX, pel que fa, diu ell, a la virtut notòriament insòlita d'una espècie, pel que fa a la virtut notòriament insòlita d'una espècie u altra de lucidez dialèctica projectada sobre problemes bàsics de l'aventura històrica de l'home. D'aquí que tanqui l'article Kafka, publicat a Queidonte del 83, amb motiu del centenari del seu naixement, amb la referència a Albert Camus, ara qualificat de cartesià i vagament existencialista. I d'aquí també que l'Utopia de George Orwell, publicat el 83, parlant de la vieja dificultat de que l'intel·lectual encaje en los partidos revolucionarios y en especial en los que de veras pretenden la revolución, situï Camí en una prou llarga llista al costat de Gide, Silone, però també Sartre i Beauvoir. I ara ja, final total i molt breu. El reconeixement final. A l'entrevista Fuster transparent de Vicent Sánchez del 1992, a la pregunta sobre què escriu, què és el que ara li crida l'atenció, Fuster contesta en termes negatius tant pel que fa a la literatura catalana com a l'europea, en què troba a faltar un Sartre, però sobretot un Camus més important que el Sartre, crec. Les seues paraules són aquestes que teniu aquí. No hi ha grans figures, s'han acabat. Bé, ara a França no tenen assaig. Tenen aquesta mena de cagallons dels nous filòsofs i totes aquestes coses. I ja s'ha acabat, em pense. No tenen un Sartre. No hi ha un Camí més important que el Sartre, crec. No debades, a la mateixa entrevista, realitzada encara no tres anys després de la caiguda del mur de Berlín i pocs mesos abans de la seva mort sobtada, el 21 de juny del 92, afirma
que sempre ha estat escèptic, diu Fuster, respecte a la Unió Soviètica i parla del fracàs de les ideologies. Continuava Fuster, per tant, repensant camí, com ho havia fet al llarg de la seva trajectòria d'intel·lectual lúcid, però àfrag de les necessitats i les circumstàncies històriques. No només ell, no només Joan Fuster, veia més proper ara que a mi. Llàstima que la seva mort li impedís llegir-ne El primer home el 1994, la seva novel·la inacabada i inèdita fins llavors, perquè hauria aplicat a Camí el que ell, erròniament, projectava en Sartre un ara ja llunyà 1983, perquè el 92 ho tenia clar. El 83 deia, continuarà brillant de Sartre, continuarà teniendo lectores, muchos lectores, y seguirá figurando como un símbolo desafiante contra el mundo órido en que vivimos y que él compartía. Ara sabem que no, no té lectores, qui té lectores és Albert Camí. I jo crec que aquesta frase també la podem aplicar ara mateix al mateix Joan Fuster. Moltes gràcies. Just un poc més de 5 minuts ja havia, ho havia anunciat, però no he volgut sacrificar res. Si voleu donar ja per tancat això, però qui vulgui... jo entenc que això es espesa, és condensat, com ho he fet, però crec que bueno, una conferència com aquesta també serveix per estimular, sí? Que és el que es pretén també, no només estimular. I per tant que a partir d'aquí allò agafar ganes d'agafar aquestes traduccions posterianes de Camí, ganes d'agafar Fuster, ganes de posar-los en relació. Aquesta conferència es publicarà, es podrà llegir, podreu tenir. I clar, jo som conscient que està tot... Jo supos que les persones, que crec que n'hi ha moltes que van venir a la conferència d'en Toni Gelong, han pogut establir bastants lligams, i heu pogut, i jo aquí per el que vulgueu, el que vulgueu, des de coses molt elementals, les preguntes interessants són les que són molt elementals, vull dir que si vol fer cap comentari, cap pregunta, estaré encantada, i si no, també. S'anima qualcú a demanar res? No? I doncs, si és així, no forçarem res. Moltíssimes gràcies. Espero això, espero que hagi estat estimulant i que a partir d'aquí allò, Camí i Fuster encara facin més camins per endavant. Moltes gràcies. Thank you.